Molt bé, bona tarda a tothom. Benvinguts a aquesta sessió i benvinguts en aquest dia gloriós en què està ploguent abundantment, no? L'amiga pluja ens acompanya. I ja sabeu que el que estem fent avui és l'acte d'inauguració, la lliçó inaugural del nostre màster, no? És a dir, que és l'acte que formalment inaugura un màster en el que ja esteu treballant des de fa un parell de setmanes, no? Aquestes lliçons inaugurals sempre volen emetre un petit missatge. Són ocasions per convidar personalitats que no estan en aquell moment impartint classes en el màster, però que ens poden oferir alguna perspectiva de la seva pròpia obra que il·lustra algun dels aspectes o elements que formen part, diguem-ne, de l'univers intel·lectual de la gent que fa aquest tipus de màster, no? En els últims anys m'agrada recordar algunes de les lliçons que s'han fet últimament. Aquí teniu per alguns d'aquí no sense cost evitar un punt d'emoció, perquè és l'Eugenio Trías, que va morir fa poc, no? I aquesta d'alguna manera va ser potser la seva última lliçó en aquesta universitat, no? Sobre Stanley Kubrick. Veieu aquí aquest esperit d'aquest màster, un diguéssim, algú que des de la filosofia parla de cinema, no? Altres vegades hem fet, aquí vam fer amb el nostre col·lega, el professor Argullol, una sessió al voltant de la idea d'Europa de Steiner, però amb una representació, amb una adaptació teatral del text de Steiner, no? Que també diu coses sobre l'esperit del màster, no? Aquí el reputat Hans Belting, que va venir a parlar de A.B. Warburg, o per exemple l'any passat aquesta idea de convidar també creadors, no només crítics o estudiadors de l'art o acadèmics, sinó també creadors, en aquest cas algú que fa un documental però que és rellevant perquè el fa sobre la figura de Walter Benjamin i en els darrers moments de la seva vida. És un documental, els que vau assistir a la sessió, en el que és clar que il·lustra molt bé les tensions ideològiques i aspectes de la història d'aquells mesos a Portbou, aquell any fatídic de 1939. I per tant havia de caure pel seu propi pes algun dia que vindria en Pere Jaume, per molts motius, que segur que us explicarà la nostra col·lega i directora de l'Institut Universitari de Cultura, la Victòria Cirlot, que aquí coneixeu tots. Aquí li hem demanat que presentés en Pere Jaume. Moltes gràcies, Miquel. Que un artista com Pere Jaume vingui a inaugurar el nostre màster d'estudis comparatius en art, literatura i pensament no és un fet acerós. Pere Jaume és un artista l'obra del qual es pot veure en col·leccions públiques i privades de tot el món, des del Cincinnati Art Museum fins al Reina Sofia de Madrid o el Centre de Santa Mònica de Barcelona. Des de l'any 70, en què va iniciar les seves primeres exposicions, Pere Jaume va fer del paisatge i la cultura catalana l'eix central de la seva obra. El 2005 va rebre el Premi Nacional d'Arts Visuals concedit per la Generalitat de Catalunya i el 2006 el Premi Nacional d'Arts Plàstiques concedits pel Ministeri de Cultura d'Espanya. Pere Jaume és un autodidacta que s'ha format a les avantguardes històriques i a la llum d'artistes catalans, com per exemple Joan Brossa. Ha publicat més d'una desena de llibres, però deia que aquesta invitació no és capritxosa. Em remetré tan sols a la seva exposició, que no és de la seva pròpia obra artística, sinó de la d'altres, l'exposició que va fer al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Exposició d'altres artistes anònims i d'altres personatges de la cultura catalana,
pel que sembla, tan dispars com poden ser Eduard Fontserè, Maria Manent, Antoni Tàpies, Martí Alsina, Joan Amades, Joan Miró i molts més. Aquesta exposició va ser titulada Maniobra i a la pàgina inicial que l'obria es podia llegir, deia Pere Jaume, les obres viuen la vida que els donem. Encara que sovint els imaginem sols com un arbre sec o Déu sol, quan en posem dues o més de costat, les nocions d'hospitalitat, de tolerància, de simpatia, els són ben aplicables. Crec que no hi ha major misteri que el de saber col·locar una cosa al costat d'altra. Com va dir Robert Bresson en les seves notes sur les cinématographes, que ce soit l'union intime des images qui les charge d'émotion. Fent nostra per aquest màster de voluntat interdisciplinària i transversal el consell que va donar Bresson als joves cineastes fundat en la idea que l'escriptura s'aprèn amb totes les altres arts, com va dir Stendhal, disposem-nos a sentir a Pere Jaume i veure la llum que surt de les seves aproximacions a les realitats distants. Moltes gràcies d'haver vingut i pots començar quan vulguis. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies a tots plegats. M'haureu de disculpar un parell de coses. Abans de les imatges, no et apaguis més llums. Així mateix. Està bé així, està molt bé. M'haureu de disculpar un parell de coses. La primera, que això se'n digui una lliçó quan és una lliçó. I la segona, el fet que algunes idees de les que es poso venen generades una mica per reacció, oi? I potser no són prou ponderades. Però ja em sabreu disculpar. Volia dir-vos sobretot tres idees per reacció, tres idees centrals que els hi dono voltes de fa temps i que em sembla que està bé que us els expliqui aquí. La primera és contra la recerca compulsiva de la novetat. Portem des de les avantguardes dels anys 20 aquesta dèria d'innovar i de cercar la novetat d'una manera una mica a vegades compulsiva, com us dic, i això ha dut un nivell d'acceleració que fins i tot la paraula nou ja ens sembla gastada i ens hem inventat això tan lleig que es diu novedors. Fixeu-vos que la gent ja fa anar això del novedors, que és una paraula esgarrifosa, perquè nou ja els sembla vell, oi? I podem fer nou, novell, ja molts en fan anar novedors, és una formació castellana, hauria de ser novetors en tot cas en català, però fins i tot la paraula ja s'ha fet vell i ens fem aquesta mena de pulsió contínua. Sovint els artistes parlen sempre, tenen la paraula innovació a la boca i aquesta cosa, quan la cultura justament és repetir infinitament, en realitat la constant de la cultura és repetir, des de l'inimesi, els patrons mètrics, els fenòmens rítmics, a la repetició que converteix en una forma, en un estil, oi? Sempre hi ha aquest ritme constant de repetir, la cultura no és altra cosa que això. Això d'entrada pot tenir una mena d'alarma reaccionària, que molta gent s'esgarrifa quan senten això, però és que és així. I aquesta alarma reaccionària també es pot corregir, perquè la repetició d'altra banda mai no és possible, mai no es pot repetir una cosa exactament, no hi ha manera. I com que no hi ha manera de repetir mai una cosa exactament, la mateixa voluntat de repetir-la genera un marge de diferència. Es dona com una volta i la segona girada d'aquesta volta sempre hi ha una desviació, un biaix. I és en aquest biaix on hi ha la novetat interessant. És aquí on hi ha el canvi, on hi ha la subtilesa, on hi ha la novetat es produeix en aquesta petita bisagra del biaix d'aquesta repetició. Quan es parla de repetició s'ha d'anar en compte perquè jo tampoc no domino massa filosòficament el terme, però sí que endevino, no? hi ha un tot un paratge redundant de la paraula que ho voldria defugir. Si ara tornés a començar això mateix i ho repetís 25 vegades, no hi quedaria ningú aquí, perquè seria redundant, exactament redundant. Però en canvi la naturalesa, que repeteix infinitament, no és mai redundant. Si veieu una imatge tòpica, el mar, oi?
amb les ditades que té l'aigua, els cops de pètal que té l'aigua i les onades que fan l'altra oscil·lació. Això és una repetició infinita, és una vibració constant. I això no ens fatiga mai. Hi ha una novetat constant, és la vida, és la vibració de la vida. Els batecs, les pulsions de la vida, és una vibració contínua. És aquesta repetició l'interessant, no la redundant. Penseu en un turó qualsevol que tingueu davant de casa vostra i les mirades, les vegades que l'heu mirat i com els ulls es regenera aquest turó. Aquest turó té una vida pròpia i cada mirada nova és un turó nou. I llavors, si penseu en les generacions d'ulls que l'han mirat, ostres, la dimensió que agafa el turó és extraordinària. Això ens du a una idea més conformada amb l'entorn, aquesta idea de desitjar el que ja es té, oi? Perquè el que ja es té és susceptible de ser renovat i de ser nou. Depèn una mica de nosaltres, de que el sabem fer nou també. És una responsabilitat nostra, en tot cas compartida. I això també va molt bé en el sentit de la reviviscència de les obres, de la capacitat d'una obra de ser reviscuda ella mateixa i com reviu ella mateixa. Sempre que li sabem donar uns tractes adequats, evidentment. O sigui, la cosa seria saber transformar allò mateix en nou. No saber portar el nou a allò mateix, que és el que porta aquesta pulsació que us deia al principi, que el nou accelerat acaba sent el mateix. Llavors acaba sent una lògica mecànica de la substitució. I llavors ja entrem en termes de mercat, del producte, el capitalisme, els eslògans publicitaris, tot aquest sistema tan nociu, tan fals de la idea de nou. A l'entrevista amb en Rallard de Miró, sempre diu, en Miró sempre dient, és molt viu això, és molt viu, oi? És l'adjectiu que fa anar més, viu. Perquè, primer perquè és un monosíl·lab i en Miró, com que s'estalviava de les prosòdies oratòries com la que intento fer jo aquí, amb el monosíl·lab ja anava directe a la idea. I després perquè viu, té la cosa de novetat i té la cosa de vida. I per tant és una paraula exacta d'això que estem dient. Bé, la primera seria aquesta cosa, la repetició. La segona seria lluitar contra aquesta visió exclusivament nociva de l'oblit. L'oblit com una cosa a combatre, a ocultar. Oi? I en canvi otorgar a l'oblit unes facultats, unes possibilitats positives. Oi? Acostar a l'oblit, parlar de l'oblit com una cosa més relacionada amb la mina, amb el lloc d'extracció de les coses, o amb el lloc de fertilització de les coses, un espai de fertilitat. Sobretot estic parlant de l'oblit col·lectiu. L'oblit com un indret on les coses van a parar per tornar a sorgir. I per tant, sense aquest dramatisme de l'oblit negre i absolut. La idea com si diguéssim que la memòria, estic parlant com de confiança en la vida. Llavors amb la memòria guardem les coses a dins i l'oblit les guarda fora. Però les coses es guarden sempre, no es perden mai. Llavors, això està lligat molt amb la idea que us deia al principi de la repetició. Això ho entronco bé amb una imatge que és molt neta, que és el femer, a la cultura rural, la cultura agrària, les cases, els masos, sempre tenien un femer a l'entrada, una muntanya femer. I llavors, si compares aquesta funció del femer amb aquesta potència que té de carregar amb el passat, però regenerar-lo, restituir-lo, és molt interessant, perquè en el món de la cultura acadèmica, en canvi, s'ha anat una mica per establir grans arxius de memòria que a vegades són molt ferragosos, no són prou àgils, com és un femer. La pietat d'un femer és que a canvi del món carronyaire i negatiu, de la mort, etc., hi ha a canvi el tema de la fertilitat del nou, etc. Per tant, és un bon negoci, no? I no ho sé, fer unes cares molt sèries, però és un bon plantejament de com pot anar la cosa.
aquesta idea de la contingència transformada en continuïtat, perquè en el Femer hi ha aquesta negació absoluta i aquesta regeneració absoluta. I per tant, aquesta contingència, la continuïtat la rescata, la salva. La tercera idea que us volia plantejar és contra la visualitat excessiva. La relació cada vegada més òptica que tenim amb el món, gairebé exclusivament òptica. Quan la mirada és una relació de domini amb les coses, i això va lligat en aquests moments amb tot l'artefacte, tots els artefactes tecnològics que ens porten cap aquí. Primer, a la idea de confort, tots estem aquí allotjats amb unes butaques molt confortables, deixar que el cap vagi sol, i sobretot deixar que la visualitat ens expliqui el món. Llavors, la visualitat sempre reclama distància. Si volem veure el món sencer, ens n'hauríem d'anar a un altre planeta per veure'l sencer. Per tant, estem obligats a separar-nos d'allò que volem mirar. Com més lluny siguem, més abastarem. Però, en contrapartida, ens priva d'un contacte real amb el món, d'un contacte físic, de saber que pertanyem a les coses que mirem. Ens en separem i semblem que les coses que mirem ja no formen part de nosaltres. El contrari d'anar-nos a un altre planeta per veure el món seria apropant-nos tant al món que haguéssim de col·locar els ulls de tan a prop que hi som, perquè no tenim ja una regulació òptica a la còrnia que ens permeti regular aquesta proximitat, perquè ja formaríem part d'allò que mirem. La Victòria ha parlat del paisatge, però jo ja fa un temps que porto uns anys una mica renegant d'aquesta paraula, perquè és una paraula que jo crec que és molt perversa, en aquest sentit, en aquest sentit especulatiu, de visió òptica, embadoquida, distant amb la realitat. És una paraula, com sabeu, que neix al segle XVIII i suposa la submissió de la natura a la cultura. I per tant és una paraula molt perversa, que depèn de com es faci servir, permet moltes especulacions, tot això de la finestra, jo, la finestra i el món, tots aquests neguits. A mi em sembla que hauríem de tornar a un món d'abans de la finestra, on, en tot cas, fer algun tipus de regulació, de treure'ns aquesta finestra de sobre d'una vegada i tenir més present un món més en directe, un món més físic. Tornar a ser, en la mesura del possible, el prepaisatge. Torno a treballar el model agrari, els nostres besavis o més enllà, que tenien un tracte amb el món molt directe, que feien gestos amb el món, ara no en fem, que va, tot això són gestos amb el món, directament amb el món, sense intermediaris. Els feien perquè estaven, molts d'ells quan eren grans, se'ls sortien aquelles formes geperudes a l'esquena, estaven tot el dia ajaguts, perquè estaven de cara al món. I aquest gest, després de la figura de cultura, que es posa dret, oi? S'aixeca de la gleba i mira l'horitzó i en fi, hi apareix tot el món del paisatge. Per tant, això és una elogi del contacte, del tacte, de la proximitat amb el món. I una mica al marc d'aquests tres idees que us he dit, és quan jo plantejaria aquestes imatges que ara veurem de la maniobra. Aquesta és una exposició que no acabo de veure mai com comença ni com acaba, perquè pensava que això seria la cloenda i tant de bo ho sigui, perquè ja n'hi ha prou de parlar-ne, però va agafant sempre formes diferents. En realitat aquesta exposició és un llibre que es deia Mare Parlés i Ovaladors, que això ja té uns 3 anys, és un llibre de bibliòfil molt gran, i en aquest llibre hi havia una mena, la idea inicial era plantejar un paral·lelisme entre el barroc i la producció ovípara del català al segle XX, que és molt fèrtil. Si us hi fixeu, veureu que aquestes formes ovalades i botorudes i malrodones són molt constants, també. Moltes avantguardes als anys 30, Arpa, hi ha molta gent que fa aquestes formes. Però aquí tenen una particular incidència, sobretot diria l'obra de Miró, de Jujol, Dalí una mica, i Tàpies. L'aparició dels ovals de formes ovalades és absoluta en aquestes tres obres. I Gaudí també, evidentment. I em pensava per què d'això, i doncs em anava bé, simplement anava bé pel discurs, d'emparentar-ho amb les formes ovalades que generen el barroc, les elipses, tota aquesta forma de l'astronomia i de les còrnies òssies
de les vanites barroques, oi? Lligar una cosa amb l'altra, i em semblava que lligava d'alguna manera. I tot lligar-ho amb el barroc d'aquí, que és un barroc pobre, un barroc humil, d'una cultura en aquests moments molt derrotada, molt autàrquica, oi? És que jo m'imagino ben bé aquest país, el 17, com un retaule ajagut, ple de sots i fondalades, que cadascú vivia el seu aire, oi? I això genera una mena en fi, de vida rica, variada, en tot cas, on es van produir la substància, els substrats, que després van tenir la florida, la Renaixença i més endavant. No s'explicaria una cosa sense aquesta mena d'etapa de reclusió, de fem, si em permeteu, d'aquesta etapa anterior. Bé, amb aquestes idees una mica així apuntades a l'aire, va ser que em vaig posar a anar mirant d'establir un discurs amb això. I va sortir un llibre que tenia dos vessants. Un era un vessant literari, molt literari, voluntàriament literari, en un assaig ratllant, almenys en pretensions molt literàries. En fi. I d'altra banda, una mena de discurs plàstic, gràfic, un llibre, com us dic, molt gran, llavors feia com una sèrie de 7 o 8 fulls en fragments d'obres, m'hi han d'establir una continuïtat d'obres molt heterogènes, a vegades molt distants en el temps, però tallant-ne fragments conduïa una mena d'unitat, no? de materials molt heterogènis. Bé, tot era per donar aquesta forma de continuïtat. Jo sé que quan un fa un discurs literari té unes possibilitats que no té un assaig més ortodox, no? Un discurs literari tot té una tendència a anar cap a la solidesa, jo crec, la solidesa lingüística. Hi ha com una substància gràfica que et permet fer fort, et permet autoconfiar-se en el propi discurs, abandonar-se allà. El discurs et suporta i tu hi rebotes i allò fa una mena de genera un sòlid, és el sòlid literari. Allò que podia ser més lambinat acaba sent un sòlid. I això et permet estirar el discurs i hi ha una confiança en aquest discurs que et porta. Hi ha la idea de la itinerància, hi ha la idea de les tensions entre universos semàntics, i això genera com un clima també, un clima atmosfèric, que també et va portant, i per tant, genera aquesta forma de sòlid. Per tant, hi hauria un sòlid literari i un sòlid plàstic, o en aquest cas d'imatges fotogràfiques. Quan va veure aquest llibre d'en Pepe Serra, sí que em va demanar de fer una exposició al MNAC sobre aquest material. No? Vull fer una exposició al MNAC perquè el Museu Nacional jo crec que té un problema amb el barroc, no està resolt el barroc, és un barroc estranyíssim perquè hi ha una aportació de col·leccions molt heterogènies i no recull això que és tan difícil de recollir, que és aquest barroc popular, que és el d'aquí, un barroc que és intangible, és un barroc que està a l'aire, és les cançons, oi? El cançoner hi ha cançons precioses, la rondallística, les festes, el que devien, coses que són intangibles, són difícils de col·locar en un espai. I parlant d'això, en Pepe diu, per què no fas una exposició a tot això? Llavors, esclar, quan em vaig plantejar de fer una exposició em vaig trobar que el material que tenia no em servia perquè eren imatges de retaules o de frescos que no podia portar en una sala. Això em va obligar a generar un material nou i un text nou que li donés suport i va ser el que veurem ara. Però poder el que té més interessant a tot plegat era pensar com presentes aquest material? Perquè jo tenia ganes d'agafar aquest fil narratiu que us deia d'un fil literari i aquest fil gràfic o plàstic d'unes imatges que l'acompanyaven, agafar els dos fils i fer-ne un de sol i aconseguir un fil on les imatges elles soles establissin una sintaxi i elles mateixes s'autopresentessin però amb una sintaxi que les estirés. Per això vaig pensar de seguida en fer una ratlla contínua i en fer diverses estratègies. L'una és no penjar cap imatge a la paret. Qualsevol obra penjada a la paret es fa autònoma, s'independitza, oi? Es completa en ella mateixa, no dialoga amb la que té al costat. Una altra cosa és treure-la dels marcs, vaig desemmarcar tot de seguida perquè tot tingués contacte. Una altra cosa és negociar una proximitat entre les obres. Hi ha uns usos i uns abusos de les obres, eh? Per tant, tampoc em pots abusar, però sí mirar de costar-les tant fins que no xerriqués el veïnatge. Eh? I aleshores també una altra idea era la inclusió de dibuixos preparatoris, de material heterogeni en el discurs. De manera que un dibuix preparatori sembla un dibuix preparatori l'una de l'altra, com si una obra preparés l'altra. Una altra idea bona era saltar la cronologia, evidentment, perquè les coses s'influeixen mútuament, això és així. Una obra que fem ara
pot influir les que vindran, però influeix a totes les que han passat, perquè hi ha una influència retroactiva, el que ho llegeix, ja ho llegeix als ulls d'aquesta obra. Oi? I també aquesta idea de repetir un nombre determinat d'autors. Establir doncs, 15 o 20 autors només, perquè hi hagi una redundància en els autors, perquè els autors fan sintaxi, fan ritme i fan reconeixement del mateix material. Tot això em va semblar que ens podia portar alguna... la idea de tacte, el que us deia abans, de tocar la dimensió traumàtica de la continuïtat, perquè la continuïtat és realment traumàtica. Però hi ha una dimensió traumàtica que, si l'arribes a tocar, si l'arribes a fer tangible, és molt pietosa. I era la idea aquesta. Us he parlat doncs, d'una ratlla, d'un discurs que era una sola ratlla. En realitat, són tres ratlles posades seguides. Anem a veure la primera ratlla. Això d'avui encara és més estrany, perquè això d'avui és... no hi ha el suport literari, pobre de mi, jo que no enrono de pressa, no em sé lluir gens, i el suport dels ous tampoc hi és, perquè estan aquí confitades en una nevera i surten en imatge molt fantasmàticament. Per tant, això d'avui no sé què és. Serà... Ui, és la segona vegada que ho faig, vull dir que... Però, en fi, servirà per seguir una mica aquest fil argumental del sentit. La primera ratlla que us deia era una ratlla adreçada directament al tacte, la idea de pensar en el tacte. I arrencàvem uns dibuixos de Miró que no s'havien exposat mai, que són uns dibuixos de l'any 12, n'hi ha un de datat a l'esquena, això es conserva a la Fundació Miró de Barcelona amb una carpeta. Són uns dibuixos fets l'any 12, com us dic, però que Miró els va signar l'any 52-53, per tant els va donar com a obra molt més endavant. Són aquells dibuixos fascinants que Miró va fer uns exercicis, en realitat més que dibuixos, que va fer quan anava a les classes de francès de Sis Galí. Miró parla poc d'això, de fet en parla molt poc durant fins als anys 70, només hi ha una carta a l'Eris, que allà sí que parla d'aquests exercicis que li feia fer a Francesc de Sis Galí, i li diu que, com que era tan maldestre en el dibuix, el seu mestre li va dir: faré un exercici per tu. I llavors li va dir que li embenava els ulls, li feia tocar un objecte, li desembenava els ulls, li amagava l'objecte i havia de representar l'objecte de memòria tàctil. A través del record del que havia tocat, havia de reproduir els volums. Això Dupin ho explica d'una altra manera, diu que els hi feia tocar l'objecte amb les mans a l'esquena, és el mateix, i s'hi diu totes dues coses. Per tant, devien ser exercicis molt semblants, que, en fi, era això, era molt senzill, era això. Miró diu que Galí l'havia fet per ell, això no és veritat. Jo vaig mirar una mica, esclar, he intentat buscar, l'ideal seria trobar, perquè tant l'Artigues com en Martinell, com en Mercader, tots els deixebles que tenia Galí, tots van fer el mateix tipus d'exercicis, ho expliquen tots a la correspondència. Però, en canvi, no es conserven dibuixos, que seria fantàstic d'aquest moment dels altres, de l'altra gent. Llavors podríem comparar, però això no ho podem fer. Només hi ha, jo crec que només hi ha això de Miró. N'hi ha una dotzena, i no sabem gaires coses, però són tan interessants, perquè apenas sabem res d'això. Per l'Albert Mercader, que és el net d'en Jaume Mercader, per tradició familiar, sembla ser que el que tocaven, el que palpaven, era o bé un bus de guix que hi havia en el taller, o bé el cap l'un de l'altre, es tocaven el cap, o bé una patata. Que una patata, jo ho he provat de fer amb una patata, i això són patates, perquè és una cosa molt voluminosa, molt irregular, i costa molt de reproduir després amb els ulls. Un cop tu amagues la patata, no saps pas per on vas. Llavors, veureu que aquests dibuixos estan fets en carbó. Amb alguns hi ha números que probablement són cares de la mateixa patata. Són coses que deu ser la cara, l'esquena, els costats, el davant, el darrere. En tot cas, per Miró això devia ser molt important, perquè... En aquesta mateixa carta d'en Leiris, de fet, als anys 20, al Bubur, em sembla que està aquesta pintura, hi ha una pintura que es diu Patata. I és el bust d'una senyora, un Miró preciós dels anys 20, que està al Bubur, i que hi ha el dibuix preparatori a la Fundació de Barcelona, a la col·lecció d'aquell japonès a dalt, i el dibuix preparatori. I hi ha tot un bust d'una senyora amb una cara una mica patatada, efectivament, però el títol és Patata. I a la carta de Leiris parla d'un projecte d'una obra, d'un retrat d'una amiga de Leiris, diu, per fer aquest retrat,
jo hauria de palpar aquesta senyora de dalt a baix, molt castament, diu, molt castament, l'hauria de palpar de dalt a baix i llavors a través del palp ens havia de treure un retrat de debò. Per tant, aquest tipus d'operació era molt present en Miró, jo crec, sempre més. Aquest probablement és un cap d'un veí, d'un col·lega. Fixeu-vos que és una representació molt bonica perquè no és gens naturalista. Oi? Les ratlles de carbó no sombregen res, simplement delimiten superfícies abunyegudes, protuberàncies. Oi? I no hi ha cap il·luminació naturalista. És una forma que sorgeix d'ella mateixa i no saps cap on va ni d'on... Autoreposa en ella mateixa la forma. Hi ha aquestes il·lustracions en pastel groc que tampoc són efectes de llum, potser són zones més protuberants, potser són correccions, no ho acabem de saber. Són fascinants, tenen un aire renaixentista, semblen coses de Leonardo. I en aquest moment són molt il·luminatius d'aquesta relació que us parlava abans, una relació física, cega amb el món, no exclusivament òptica. Fixeu-vos, és una meravella. Acabava aquesta sèrie i en començava una altra, que era un grup d'obres, de fet, agrupava les obres de tres en tres, de quatre, les obres és com si anessin a colles, van juntes a colles. I aquesta nova colla, començava amb aquesta, és un dibuix que en Tapies va fer per la seva dona, molt als finals, ja, als últims anys, un dibuix que hi ha com una mena de taca, de cor, invertit, amb un que brota una fulla, i aquesta frase tan bonica de tocar la terra, que és una sudra del budisme, però que posada d'aquesta manera doncs, hi ha sempre aquest joc que fa Tàpies de tocar la terra, tacar la terra, hi ha tocar Teresa, terra, tocar la Teresa, tocar aquesta cosa que fa sempre, que s'acaba esborrant tot amb una cosa molt simple, acaba sent, es multiplica de seguida. Tot cas, anava molt bé amb aquesta imatge que venia d'aquesta tangibilitat mironiana. Anava al costat d'aquest dibuix preciós de la sèrie 3, justament, això dels anys 60, que és una mà amb els dits cap amunt, una mà que sembla, amb unes ungles que semblen que grafiïn a l'aire, els ungles sembla que grafiïn a l'aire mateix, també té un aspecte de serralada muntanyosa molt abrupta, d'uns cims molt aguts, i a mi em recorda seguida la imatge de l'atròfia, per aquesta cosa de mineralitat de la mà, una mena de mà, en aquest cas, propera a la bèstia, sí, però també per aquesta mateixa mineralitat de les ungles i de la serralada, propera a l'atròfia. I això sí que és molt genuí de la seva obra, perquè ell és com un virtuós de l'atròfia. Quan treballa tan ràpidament, ho fa justament per treballar amb una mena de participació de l'atròfia en el seu traç, perquè amb la rapidesa amaga el seu traç personal i fa que hi entri un traç més col·lectiu o més divers i més heterogènic que no pas el traç del jo, que ell es reconeix, suposo, infinitament. En tot cas, era una mà dels dits cap amunt, que anava molt bé amb aquesta figura. Això és una xilografia barroca, això és del 18, i això era molt corrent al país. Això era un retaule de pobre, la gent ho tenia a casa seva, penjat amb un cordill, i us dic que és un paper xilografiat, però en el mateix taller d'estampació hi havia un taulell llarg, i això ho feien uns nois, que hi havia unes tintes de colors, i sucaven el dit, i il·luminaven la xilografia amb aquestes ditades de colors molt virulats, amb l'única funció que el paper llampornegés, que semblés una cosa de rics, oi? Que brillés com brillen els retaules de l'església, doncs que brillés el paper. I, esclar, aquesta imatge de la mà dels dits cap amunt, que va cap a tocar el cel, i aquesta mena de sants tocats amb els dits, lligava bé a l'operació. Tornem a Tàpies, és una altra sèrie, són unes mans oferents d'una sèrie que es diu Tocar la mà. Són dues mans oferents que ofereixen un òbol. L'òbol, ja us he dit al principi, és una mena de forma recurrent a tot el recorregut. Per tant, són dues mans cap avall que ofereixen un òbol. I això és una obra de Lorca, que és el martiri de Santa Eulària, que és una màrtir granadina, que quan en ple martiri li van tallar les mans i les mans se'n van envolar com unes ales cap al cel.
ell té una oda dedicada a aquest martiri i a aquest dibuix tan bonic, amb les mans també, amb els dits cap amunt, que s'envolen cap al cel. I torno a posar més imatges de xilografies enditades per insistir en aquesta idea de la mà, del cel tocat, de tocar el cel, de fer el cel tangible, que és la màxima operació d'objectivació, a tocar el cel, que és el que foten totes les religions, en el fons. Fixeu-vos que a vegades són molt capritxoses aquestes taques, aquests carbasses posats aquí, que no és que coloregin cromàticament cap peça del vestit, sinó que és una taca posada aquí perquè brilli l'estampa. Això que pot semblar avui en dia una mica estrany, va molt bé per situar-ho, si penseu, amb els ciurells de Mallorca. Els ciurells de Mallorca són aquelles figures blanques que xiules per darrere, també tenen aquestes taques amb els dits de colors i són, si fa o no fa, de la mateixa època, per tant, era una cosa sovint ben fàcil a l'època. Aquí teniu aquesta imatge que sembla que estigui a la revetlla del Cap d'Any amb una pluja de confeti, de paperets i de serpentines. Continuàvem amb la mà, amb la tangibilitat, i posàvem aquesta peça, una peça gòtica, això sí que és l'única peça que hi ha del Museu d'Art de Catalunya, del fons, és aquesta, les altres són totes de fora. Sobretot per posar aquesta cosa a les mans, a les imatges gòtiques, dient aquest discurs d'escriure amb la mà, però no només d'escriure, sinó de presentar objectes físics amb la mà. Aquí hi ha quatre mans, una que protegeix, l'altra que beneix, i dues que porten un objecte, un llibre i un lliri. En aquesta he posat això sobretot, i no és el cas, però en el cas de les Mare de Déus que porten la bola, per tant aquesta bola, aquesta cosa de tocar el món seria exactament així, tot i que la bola no és ben bé el món, és la potestat romana, és el tot, és el cel, és la realitat, però sí que lliga amb la idea de tocar i amb la idea d'escriure. Penseu-vos que aquesta bola, aquesta bola també és la poma, és la poma d'Eva, ja ho sabeu que la Mare Déu fa aquest plantejament entre la poma, ella és la nova Eva, i diu el nen Jesús arregla la poma, oi? La poma arregla el pecat original, el resol jo amb el meu fill, aquí tinc el problema, aquí tinc la solució. Bé, diu una cosa així. Però aquestes pomes, que a vegades no acaben de ser pomes, són simplement peanyes per posar-hi el lliri, o la font, o la torre, o de vegades la poma es pot treure i a la mà hi pots posar un ram, depèn de l'època de la celebració. Per tant, la mà, exactament un objecte d'escriptura, que no para de tenir objectes a la mà i que els ensenya i els dona a ensenyar. Per tant, aquesta relació amb l'escriptura i la tangibilitat és molt física en aquestes imatges. He posat aquí, anirem de pressa perquè no acabarem mai, és la mà dels improperis, això és la mà dels improperis de Ripoll, això és dels finals del 18, i la posava al costat d'aquesta mà, estaven a tocar. Això és una mà de Joan Miró, torna a sortir-se dels autors que us deia, aquesta regió dels autors. Això és fet l'any 44, quan Palau i Farr li va demanar la coberta de la revista Poesia. Miró li va fer aquesta mà sobre un paper i va ser la coberta de la revista. I això anava al costat també d'aquesta altra peça, que és un braç d'un gegant, l'escultor barroc d'Olot. És igual, no em surt el nom. En tot cas, és una mà d'un gegant gran, que jo buscava aquesta mà desesperadament i va sortir en el magatzem de l'Ajuntament. Hi havia 7 o 8 braços de gegants i quan vaig veure aquest, dic, ostres, aquest és boníssim. I realment és un braç preciós, la mà és talla de fusta, el braç és de cartró i l'altre és una estructura que va enganxada al cos del gegant. Ramon Amadeu, l'escultor d'això. Això és del 1808-1810. I aquest braç de gegant, que és gran, jo ho feia 1,20 m, o 1,5 m de punta a punta, el posava al costat, per associació, d'aquesta Nadala de Foix, que és una Nadala molt bonica, de l'any 56, on hi ha un vers que diu, si amb el dit prem la vall, oi? Que hi ha aquesta idea de prema, de tocar el món, d'escriptura que genera la realitat, que amb prema genera una vall. Que probablement si el dit fos d'aquesta geganta, una vall no, però un sot o una coma petita sí que la faria. Continuem, i venia aquesta peça, tornàvem al tema marià. Sabeu que la Mare Déu no va deixar vestigis físics, no va deixar relíquies, perquè se'n va anar volant amb cos cap al cel, però al mig vol va deixar anar la cinta, oi? I la cinta va ser un dels grans elements de culte, la cinta ja
no m'allargo jo la cinta, i un altre element de culte de la Mare és la sabata, la sabata veritable de la Mare de Déu, que n'hi ha diverses a Colònia, n'hi ha una molt antiga, però la més coneguda és la que hi ha a Loreto. A Loreto van portar les tres parets de la casa de Maria, amb vol des de Palestina, i es veu que dins de les tres parets hi havia una sabata de la Mare de Déu. Això són uns exvots, que això la gent s'ho retallava i s'ho posava al peu per, quan havia de fer una caminada llarga, o per, bé fos per alleugerir una caminada llarga o per alleugerir un dolor. I tenen formes molt boniques, totes molt variades, sempre hi ha un text al mig que té dues variants, està en català, en italià, en francès, en llatí, però sempre amb dues variants. En una posa sabata, mida real de la sabata de la Mare de Déu, segons la sabata que es conserva a Loreto, o bé segons una sabata que es conserva en un monestir espanyol, que podria ser que fos el monestir de Santa Maria de Bellpuig de les Avellanes, que es conserva una sabata. El llibre del pare Camós explica que hi ha una sabata allà que va desaparèixer amb la invasió napoleònica. L'Amades en parla molt, però ja es refereix a aquesta cita que fa el pare Camós. És molt bonica aquesta última d'allà, que és molt recent, és de la roca de Roca Prevera, la Mare de Roca Prevera, això està a prova de Torelló, i és un dibuix molt bonic dels anys 20, que per l'esquena té, en el taló té un quart creixent de lluna, que és el símbol de la Puríssima, i en els dits dels peus té una serp capdallada. De manera que quan camines, et recolzes en la Mare de Déu i trepitges el dimoni a cada passa. És molt bonic, és molt refinada, és molt refinada. Això estava al costat d'aquesta peça tan bonica de Tàpies, que és com un cos de passes, un òvol de passes, un niu de passes, que van girant infinitament, com ell diu que feia abans de fer una pintura, oi? Que anava donant voltes. I al costat tenim una altra relació amb aquestes cintes, tornem a ser a la cinta de la Mare de Déu, i hi ha un conte a la cinta, hi ha a Bizància els 600, hi ha un altre a Itàlia al segle XII, i aquí hi ha la Mare de Déu de la cinta al segle XIII a Tortosa, i probablement que és per contagi d'aquesta cinta de la Mare de Déu que es va generar aquests exvots, que encara són usuals, si no vol Pilar o si no vol Montserrat encara en veureu, que són cintes que tenen virtut per dues raons: perquè tenen la mida de la imatge real i perquè han estat en contacte amb la imatge. Tornem a estar amb aquesta cosa en contacte. La mida podia ser o bé del perímetre del cap, o bé de la cintura, o bé del cap als peus, o bé de dit a dit quan eren imatges amb els braços oberts. I sempre ho posa. Mida de dit a dit de la imatge que es conserva. Llavors això, a banda de tenir la mida real, havia estat muntat de la imatge, llavors la gent ho tenia a casa i els servia. Jo ho posava aquí sobretot, primer per una idea molt de cervell primari, que segur que el tenim tots encara ben clar, substituïva de que la mida és la cosa, de que la mida és la cosa. La mida d'una cosa la treus i aquella mida és la cosa. Té els valors i les virtuts de la cosa. Quan tu compres un terreny, fas les escritures i et diuen les mides que té. I les escritures són la mida del terreny. Per tant, hi havia aquesta mena d'apropiació per la mida i l'altra apropiació és pel contacte. Tornem a ser aquesta cosa de tacte, de contagi, de proximitat amb el món. La certesa del contacte. I això posava al costat d'un tipus d'operació de contacte molt més científic, no gens miraculós, que és aquesta cosa de Fortuny. Eren uns dibuixos de Fortuny que ell, per endevinar un estampat, simplement agafava un paper de calc, el posava sobre el cuir o sobre el teixit que fos el cas, i fregava un llapis i per frotaix, com faria Max Ernst molt més endavant, obtenia l'estampat i, per tant, per contacte també se li revelava la realitat de la cosa. Això és un altre. I ho posava per aquest frotaix lateral que hi ha al costat del colom. Aquí tornava a parlar del contacte, tenia molt de peix, és una estrella immensa feta amb llauna de ripoll d'una botiga de principis del segle XIX. Això és un didal d'una clarissa de Pedralbes, que hi ha tot el firmament gravat al didal, no saps si per no fer-se sang quan es punxava en l'agulla o per no cremar-se si tocava el cel, oi? No saps quin ús tenia això. I això és una capella molt bonica del segle XVI, molt bonica per lo funcional que és, on es va amb aquest firmament del didal, amb aquest blau tan bonic tardogòtic. Això també és de Pedralbes.
Aquí hi ha un altre terme lligat amb el tacte, que era el tacte germinatiu. Això que en diem el tou dels dits, o el capciró dels dits, oi? O la gema, o la gema en castellà. Oi? És que això té unes qualitats sensores, oi? Ens arriba molta informació del món, i molt de plaer amb el món també a partir d'aquí. Però també té unes possibilitats generatives. Això, en quina part ens informa de coses i en quina part se'ls inventa les coses. Què hi ha aquí d'invent i què hi ha de ciència en aquest tacte. No? Llavors aquest aspecte generatiu, això en el fons torna a ser un òvul com una casa i torna a ser un bulb extraordinari. Esclar, volia incloure en el discurs d'alguna manera tot aquest tracte, sobretot en les divinitats clàssiques, sobretot en Dafne i en totes les amadríades, sobretot en Dafne, que quan Apolo l'empaita per preservar la virginitat es transforma en arbre i allò que li brota és la punta dels dits. Per tant, aquest tou, aquesta gema, allà sí que té aquestes funcions de generar una planta, de ser fèrtil i generar, inventar una planta. No sabia en realitat com posar això en aquest discurs, però jo em vaig inventar la Peles Fenosa, que em va semblar que era l'únic personatge de per aquí que tocava aquest tema, i sobretot en els dibuixos, que són molt més lírics, que no pas les escultures, que són una mica gruixudotes a vegades. I vaig posar aquest dibuix tan bonic d'una mà i els ocells, aquesta madríada, que és una palmera que balla, i aquesta pomera molt humana, amb les pomes que li pengen. Aquesta relació humana amb el món vegetal. Això havia de posar Dalí d'alguna manera, i això és l'aparició del quadre del mite de Narcís, i em semblava que aquesta idea d'una mà que toca un ou, esclar, multiplica els òvuls infinitament, perquè per cada dit es genera un òvul i sembla que el faci girar. I ho vaig posar al costat d'un altre dibuix de Dalí, on hi ha un seguit d'òvuls un sobre l'altre, que em recordava molt aquestes imatges d'un retaule, i em anava molt bé pel discurs que feia. Acabava tota aquesta sèrie amb un tàpies molt clàssic, en fi, molt reconeixible, amb aquestes ditades ovalades en el paper. Al costat hi ha un detall d'aquelles ditades que us deia de les xilografies del 17 i del 18. I aquí, per acabar aquesta ratlla, posava tres dibuixos de costat. El primer és aquest. Aquí volia parlar jo d'aquesta cosa tangible, us ho he dit ja una mica de passada, però que aquesta cosa tangible també és el món verbal, que les paraules també toquen el món, que les paraules pesen en el món, que quan dius una cosa la paraula pof, cau a terra o esclata a l'aire, però és una cosa física una paraula. Valente diu que con las manos se forman las palabras, con las manos en su concavidad se forman corpóreas las palabras, és exactament aquest sentit, que les paraules tenen cos i són, en fi, tenen un volum i una densitat extraordinària. I per tant, volia explicar això. I per explicar això vaig posar al costat tres dibuixos. El primer és aquest, que és el més obvi. Això és un dibuixet de Joan Coromines, del filòleg, que està després ben grafiat en el diccionari etimològic. I és l'ús de la paraula bressol a Romània, i es veu com la paraula va canviant segons quin territori ocupa, i és molt bonic perquè no hi ha les fronteres polítiques, veus que la llengua és una altra cosa, que ho veig unes fronteres territorials descomunals, no? I com va bressolant un sentit concret, es bressola en el territori d'una manera o d'una altra, més aquesta és la paraula bressol, i aquí es diu cuna, cuna i bressol, etc. I va variant i es va modulant, per tant. Aquesta, com la paraula, és una cosa física, territorial. La segona era aquesta, potser encara és més evident, jo crec que és el poema més bonic que ha fet en Brossa d'aquests de poemes objectes. És una cosa de l'any 44, és un foli travessat per unes agulles, i allà on és travessat l'agulla, el foli diu ai, ui, uc, oc, ic, ai, up, ah, ui, saps? Just en el punt on l'agulla el travessa. Per tant, és en allà que el paper diu això. Per tant, és el paper que enraona allà, i allà diu ai, i diu ui allà, no en una altra banda. I a la tercera, aquest dibuix bonic, molt bonic de Miró, amb sis noms de dona, col·locats d'una manera
estranya, com si fossin topònims també del paper. Com si el paper en aquell lloc es diés Inés, i allà es diés Ofèlia, eh? I allà es diés... En realitat són les vocals de l'abecedari, amb la I copulativa, que les que A, I, O, U i la I copulativa. Però algunes estan fins i tot com inclinades, com si obeïssin topogràficament la geologia del paper, eh? Com si això que posa Amèlia, oi? Fos una llera d'una riera i com que li surt vertical l'aigua, fotre Amèlia vertical perquè l'aigua raja vertical allà. I no té més remei que fer això. Amb això acaba la no sé, haurem d'anar molt de pressa. Això acaba la ratlla del tacte. Comença aquesta ratlla nova que comença amb una llibreta de Verdaguer i acaba amb una llibreta de Verdaguer. Això són totes les llibretes de Verdaguer dels seus viatges que va fer al Pirineu l'any 82-83. Ell volia fer una mena de gran poema tardo-romàntic que es deia El Canigó. Però, esclar, en aquell moment no hi havia ni cartografia i hi havia molt poca informació del Pirineu en aquell moment. I aleshores ell va fer d'una manera molt sistemàtica un recorregut pel Pirineu per confegir a través de moltes caminades una imatge completa de la serralada. Llavors, per fer això, el mètode és extraordinari i està tot recollit en aquestes llibretes. Ell es va enfilar, almenys hi ha 30 o 40 cims, els més prominents de la serralada, s'hi enfilava dalt amb aquestes llibretes i un cop era dalt prenia els quatre punts cardinals, dibuixava llapis totes les serralades que veia i els hi posava nom. I els que no sabia els completava a baix, els preguntava o els demanava. De manera que de cada cim tenia quatre croquis amb les quatre visions de cada cim. Això, confegit tot junt, és el que acaba sent després en el Canigó. Hi ha una cèlebre vol amb carrossa que van Gentil i Flor de Neu i van deixant el Pirineu. I esclar, és un coneixement d'aviador. Dius, ostres, si no hi havia cartografia, no hi havia això, com s'ho fa aquest paio per tenir una imatge de la muntanya com la té? Gràcies a això. És molt bonica l'operació, és extraordinari. Això és les llibretes. Aquí hi ha un dels croquis que veieu, això és la maladeta, i posa neu, a vegades és molt ràpid, posa neu a la congesta, posa neu. Això és un dels coses, torna a ser la maladeta al nord, això deu ser des de, no ho sé, del cim pintrat, pot ser, potser és el cim pintrat, perquè té la maladeta davant i es posa nord a dalt i va veient totes les serralades que endevina. Aquest ja és un dibuix del Canigó acabat. Això és una carta que vaig trobar a Canet, a la Fundació Domènec i Montaner. Hi ha una carta que li envia Verdaguer a Domènec i Montaner i li diu, com que sé que has de fer la coberta del Canigó, si és que no tens una imatge clara de com és el massís, jo et faig un croquis. I li va enviar aquest croquis, que és molt bonic, és gran, de la muntanya, un croquis preciós, pres des de Prada. Però això, l'última hora, seria aquesta lectura. Jo poso això com a font del paisatgisme, m'estalvio la paraula, però seria l'arrencada del paisatgisme del país es produeix en aquestes llibretes, jo crec. Però això és una idea del territori, al cap i al fi, romàntica, que ja la coneixem, la terra com allò genuí. És un discurs, en fi, un punt que està ja. M'interessava més aquest altre discurs que el dona Fontseré, Eduard Fontseré, que ell era climatòleg, i dona una idea més brillant, més propera al que us deia de les paraules, com una cosa que ocupa l'espai, que diu que el que és genuí és l'aire, que al cel hi ha uns moviments horitzontals que són globals, que no para de rodar el planeta, però hi ha uns moviments convectius, verticals, que cada pam de món té els seus, i aquells són genuïns de cada món, de cada pam de món. Ell es va empescar a fer un gran estudi climàtic per endevinar aquests moviments genuïns. Això és part del material per fer aquest estudi, perquè ell això s'hi va engrescar de molt jovenet i ja va inventar recursos per anar acumulant material d'informació per acabar fent aquest treball com fos quan tingués la maduresa a partir dels 40 anys. I va passar la primera època de la seva vida recollint arxius de tota mena, de pluviometria, d'humitat, de sol, d'insolació, etc. Això és un feix de papers que van del 32 al 36. Jo crec que per mi és un material molt emocional, l'he exposat ja un parell o tres de vegades. És una cosa que no sabem com es diu el que va fer això, en realitat són tres nois, o tres nois i noies, tres nois en aquella època, que jo en dic el Vistaire de Sant Jeroni. Era un noi que vivia a Montserrat i pujava dues vegades al dia a Sant Jeroni a peu
i consignava, respecte a 32 punts del territori que estan aquí apuntats, el grau de visibilitat de l'aire del 0 al 4. Si es veia molt clar, posava un 4, si no veia res, posava un 0. De punts que anaven des del Pirineu, doncs, a Collbató i fins a Mallorca, per exemple. Pot saber els dies que es veu Mallorca durant aquests anys mirant això. Per tant, era una mena d'estratègia pictòrica i de grau de densitat de l'aire fascinant. Llavors, com veus moltes operacions d'aquestes fetes per gent de l'avantguarda, Manzoni i companyia, ostres, t'entren en crisi quan veus aquest tipus de documents, que no hi havia cap ús més enllà d'aquest ús confiat en una ciència que havia de fer unes grans explicacions d'aquests documents que en realitat no van servir mai per res, pobres, han servit per sortir ara. Aquí tenim un full d'aquests amb totes les puntuacions. Això és un material també entranyable, és del mateix any dels croquis de Verdaguer al Pirineu, això és del 1880 o així. Ho vaig trobar allà sobre el poliorama, l'edifici de Ciències i Lletres, aquella biblioteca tan bonica, i hi havia aquest sobre amb material d'en Fontserè molt jove, i això són dibuixos fets per ell de fenòmens climàtics que hi havia a Barcelona, una sortida de sol al port amb els òvols que genera, una tempesta al Putxet, els flors de l'Ara Sant Martí, etc. Formacions de mànegues al mar, però vist com es veu una cosa per primera vegada. Bé, que ell ho veia per primera vegada, això, i aquesta meravellosa certesa del tio que dibuixa una cosa i que mai és el primer tio que la dibuixa, punyeta, almenys per aquí a la vora. Això són uns materials ja de més gran, de formacions de tempestes, d'una conferència que va fer l'Ateneu, i són materials dels anys 30. Això és una fitxa de vents. Això és una llibreta molt bonica, estava al mig de la llibreta de les llibretes de Verdaguer, és de la Josefa Tolrà, aquesta mèdium que ara se'n parla, sí, se'n parla molt. És una mèdium molt coneguda als anys 70, que vivia a Cambrils, no m'allargo, però aquesta llibreta, ell ho feia tot per revelació, li havien de dictar tot. En aquest cas, l'informant era un senyor que li va informar de com es formaven les tempestes en el cel, i va fer aquest dibuix tan preciós de com, veus, posa camino eléctrico, formación de una tempestad, dibujo que lleva el estudio de la dínamo de una fuerza de electricidad atmosférica. Oi? I això, a més, si giréssim el full, dos fulls més cap allà, qui el dicta, en aquest, és Verdaguer, hi ha un poema molt bonic a la manera de Verdaguer, i ell assigna com si fos Verdaguer, fa com una ve tremolosa, però Verdaguer, com si fos ella que... Per tant, feia molt mal aquesta llibreta, posava entre les dues llibretes de Verdaguer. Això és seria els núvols canònics, això és de Martí Alsina, croquis. I això és un altre, tornem al material de Fontserè. Això l'any 32 va ser l'any polar i va ser quan es van fer aquí els observatoris del Turó de l'Home, de Núria, i del Turó de l'Home Montseny, de Núria i el de Montserrat. Això és tot el que ha tornat, perquè va haver-hi un conflicte. En realitat, quan Franco va entrar a Barcelona, el primer que va desmuntar l'exèrcit de Franco, la primera operació que va fer va ser desballestar tot aquest material, perquè hi havia un conflicte amb el Servicio Meteorológico Espanyol i el general era un membre del Servicio Meteorológico, i el primer que va fer va ser anar a tot aquest material i el va confiscar tot. De que en Fontserè no va poder fer mai res perquè li van prendre tot aquest material. I això és el que va tornar del Montseny, són les llibretes del Montseny. En aquestes llibretes, a cada llibreta, hi ha el full de l'esquerra, dates de pluviometria, i el de la dreta, una descripció en prosa de l'estat del cel, 3 cada dia. Això va del 32 al 38. I jo ho vaig posar al costat, amb això altre, que són els dietaris de Marià Manent, del Bel de Maia. Marià Manent era un poeta líric, catalanista, de dretes i molt catòlic, que es va anar a amagar a Viladrau durant la guerra per escapar de la FAI, etc. I allà va reprendre el dietari, que ell havia començat l'any 18 i el tenia molt deixat de la mà de Déu, i allà el va reprendre una manera molt sistemàtica i va fer una obra que és la més bonica que va fer mai, que és aquest dietari, que és un tresor. I va escriure gairebé diari unes notes extraordinàries, i ell, com a líric que era, decidir de fer reflexions del cel i continuem parlant del cel. Aleshores, posant de costat
aquestes llibretes de Manent i les informacions del senyor Trullet donava aquest retaule que teniu aquí, on hi ha la data, i a dalt hi ha el que tenim del Turó de l'Home i la discussió que en fa Manent el mateix dia de l'Estat del Cel. I és bonic de veure perquè hi ha la guerra aquí, hi ha la guerra com no hi és, com poques vegades pot arribar a veure, perquè Manent, que era un líric i s'anava allà a amagar-se, de fet, el llibre es diu Vel de Maia, per això el Vel de Maia és el vel de l'engany, ell va anar allà a mirar les pomeres florides, però esclar, té els amics al front i està al corrent del dolor, i per tant sempre està en aquesta mena de dol, de sentit de culpa, etc. I finalment hi ha aquesta sensació estranyada que la guerra li omple l'espai líric i diu, això que era? Un tro, una bomba, oi? Això que és? Una explosió, és un fum. Llavors ja hi ha l'aviació alemanya que passa per sobre, els avions damunt, i per tant s'escriu la guerra en el cel allà on estava convidada, i és quan la guerra és realment convincent. Passo de llarg perquè si no l'acabarem mai. Anem aquí a un altre tipus de material d'en Fontserè. Això és l'arxiu dels núvols. Hi ha 8.000 fitxes. Això sempre s'ha atorgat molt a Fontserè. Ara sembla que és tant d'en Fontserè com d'en Patxot, que era el seu mecenes. En Batlló ha fet molts estudis d'aquest de correspondència, això, i en Patxot està ja a l'origen. Hi ha 8.000 fitxes de núvols. Això es va començar l'any 15, perquè per estudiar el cel el més important era saber l'alçada dels núvols. Si no sabien l'alçada dels núvols no podien endevinar la forma que tenia tot plegat. Per això anava molt a les muntanyes i quan s'enfilaven veien una mica les alçades, però volien saber l'alçada real. L'aviació hi va ajudar molt, però el que va ajudar molt va ser aquestes fitxes que per trigonometria posaven dues càmeres aquí a la casa Batlló, aquí a Barcelona, a la fàbrica, posaven dues càmeres separades 400 metres apuntant al mateix núvol, disparaven alhora i llavors per trigonometria sabien l'alçada del núvol. I van començar a elaborar aquestes fitxes, n'hi ha moltes, i va ser tan ben feta aquesta feina que aquí es va arribar a fer el Congrés Internacional de Núvols i es va fer l'Atlas Internacional de Núvols, que va ser el tema de litigi després, en fi, no em vull allargar. Hi ha 8.000 fitxes i 8.000 plaques de vidre. Això ho posava al costat d'un material molt semblant, que és d'en Martinell, que pels mateixos anys també va fer un fitxer de retaules barrocs, que ara és el gran llibre que havia de fer sobre l'estil barroc del país, que no el va poder fer per la guerra i el va publicar, em sembla que l'any 56 va començar el primer volum. Però, en tot cas, les fitxes sí que, també és la fitxa amb la placa de vidre, i hi ha aquesta mena de relació tan bonica entre el retaule i les nuvolades, que en fi és òbvia, perquè el retaule és la portalada de la glòria, i més aquests els van cremar tots, que els van anar tots al foc, per demà que van ser tots fumarades físiques i reals. L'última ratlla d'aquesta sèrie començada amb Verdaguer és aquesta última llibreta. És una llibreta de Verdaguer, de les visions de Teresa. Aquesta Teresa era una senyora que es deia Teresa Vilagran, era una mèdium professional de l'època, i tenia unes visions molt peculiars, això està publicat, hi ha un llibre que es diu Visions i exorcismes de Verdaguer, de fet hi ha dos volums. El d'exorcisme, ara també hi ha una redició molt bonica que l'ha fet l'Enric Casasses, que només són exorcismes, però el de les visions és una mica més espès de tractar. L'altre és més brillant, perquè en els exorcismes, com que parla... Qui parla, no saps mai si parla el condemnat, el dimoni, o és Verdaguer que t'ho diu. No saps qui parla. I és molt bonic. En canvi, això és simplement el recull d'una senyora que explica unes visions que acaba de tenir. Per tant, és una mica més adust. Però el que sí que té sentit i el que té gràcia és veure el tipus de visions que tenia aquesta bona dona. Són molt, molt especials, són molt recurrents. La majoria tenen lloc a l'església de Betlem, a la Rambla. Ella sempre està allà resant i es fa petita i s'enfila pel retaule, entra al sagrari. El retaule llavors és com un escenari a l'italiana. Ella entra per davant, Santa Teresa i Déu i Crist i la Mare de Déu venen pel fons sempre. Hi ha una trona al mig, que és on passen les coses, un tro immens. I hi ha una escala al fons de cargol, que és per on se'n van els sants quan acaba la cosa. Ella se'n va per on ha entrat i sempre passa d'aquesta mena d'espai. Llavors, el que hi passa aquí? La comunió dels cossos. De manera que un jove adolescent, quan
quan va a un concert de rock va recollir l'autògraf del cantant de Torn, ella té com una comunió amb els seus ídols, que són Santa Teresa, Sant Joan, on sempre assisteix, i aquesta comunió és carnal. En aquest cas és un canvi de cors. La Mare de Déu s'obre el pit, es treu el cor, obre el pit de tres i li posa el cor de la Mare de Déu i després li van canviant el cor tres o quatre personatges que estan en aquesta visió. D'altres vegades la cosa és més truculenta. N'hi ha una que recordo que entra Sant Joan de la Creu amb un morter i una mà de morter i treu els cors de tots, els amassa tots i es van passant la bola, de manera que tots tenen el cor de tots. O n'hi ha una encara més bonica, s'acosten molt tots i amb el cor d'un bomben la sang de tots plegats. Imaginàriament és molt bonic, és molt potent. Té un punçado, però és bonic. Saps? Llavors això pensar què puc posar-hi que vagi bé. No? I vaig trobar aquesta cria tan bonica en Jujol, que això és de la casa Manyà, que això és de l'any 11, és una casa que hi havia al carrer Ferran, que venien candaus i caixes fortes. Jujol els va fer aquestes cries, en va fer tres, en conserven dues. Va, fixeu-vos què és això. És un cor obert, que goteja sang perquè els ferros són gotes de sang que cauen a terra. Tot ell gotejant de sang, ferit, i que quan tu has de bellugar la cadira, repeteixes el gest de Cristo de passar la llança que el te va travessar, perquè l'has d'agafar per la ferida. Per tant, no està gens lluny una cosa de l'altra. Al costat hi vaig posar aquest reliquiari, perquè torna a haver-hi l'òbel, i també perquè em recordava molt aquest espai de la Teresa Vilagran, aquesta escena italiana, devia ser una cosa així. Falta el tron al mig, però devia ser una cosa així. I al costat, per desengressar una mica la vitrina, vaig posar això de l'Alcover, és una rondalla d'en Jordi del Racó, d'aquelles tan boniques de Mallorca, i és una rondalla que es diu El raïm del rei moro que tenia set pams de morro. I és una rondalla preciosa que es va transformant contínuament, i en un dels episodis de la rondalla hi ha un gegant que està adormit i a la seva estimada se li desvetlla només una hora cada mes i es torna a dormir, només està despert una hora. I amb una, mentre, com que se'l mira tant i està dormint, li endevina una claueta que du penjada al coll i un petit forat, un foradic, aquí en el cor. Aleshores li obre el cor i a dins el cor hi ha 6.000 filadores que teixeixen la roba de quan s'han de casar. I li obre, hi ha 6.000 que fan calçareretes, que fan calces petites, no sé, calçareretes. I tot aquell cor acaba sent immens, hi ha una multitud dins aquell cor. I hi ha tota una escena del conte que passa dins el cor, del cor com un espai transitable, com aquest de la Teresa Vilagran. Aquí es veu una mica, bueno, és igual. Com estava. Ja anem a l'última ratlla, les vendim en 5 minuts, que és aquesta més genuïna de les formes ovalades. Aquí anem molt endarrere, anem a un morter íber, perquè és un òbol simplement generat per la funció. Al costat d'aquesta cosa tan bonica, que és un estudi que va fer un senyor que es deia Macau, Frederic Macau, un enginyer que va fer un estudi del Golf de Roses, per dir que el golf de roses, les sorres que el mar dipositava generaven dues elipses perfectes. Una que està a la vora de Ros i l'altra a la vora de l'escala. I que els eixos de les dues elipses eren exactament l'aportació d'aigua que feia el Fluvià i la Muga. Aleshores tot això va començar a fer totes unes fórmules, jo no les sé seguir, i acaba amb una fórmula matemàtica que descriu el funcionament de la sorra del Golf de Roses. És molt bonic perquè és aquesta idea de la geografia com a geòmetre, com si ella fos un geòmetre en si, autònom. Això és un òbol, un laberint amb un òbol al centre. Joc de l'oca, que anava molt bé perquè m'explicava aquesta forma de retaule. Esclar, jo us he dit que la primera idea de com vaig entrar en aquest tipus de material era el retaule. I l'exposició vaig acabar fent una ratlla, que era com descapdallar un retaule. Un retaule és una forma vertical molt heterogènia, de vinyes i vinyetes, d'una narrativitat molt complexa, en pisos, i jo la volia estirar en una ratlla baixa i horitzontal. I el joc de l'Algú fa una mica això. I només en aquest cas hi ha les columnes salomòniques al mig, que encara era més evident,
i a més l'exposició era com un joc de loca, perquè es anava sempre d'òbol a òbol, d'autor a autor, de núvol a núvol, i hi havia moltes imatges recurrents. Aquí hi ha aquesta forma d'ametlla mística, però en realitat ho poso per la carruatge, que és un carruatge de Jujol, de la Casa Negra, i el posava al costat d'aquest gravat d'Entremulles, que és una visita reial a Barcelona, que torna a haver-hi aquesta idea d'un retaule desfilant, un retaule convertit en narració, amb unes menes d'escenes amb rodes que es van desplaçant per l'espai. Aquí tornem una altra vegada al balcó de la Casa Negra, aquest carruatge de Jujol, posat a la façana. Aquí tenim la Casa Negra amb el balcó ja posat. Aquest balcó que Jujol va fer per portar els propietaris al cel. Era el carruatge que s'envia. Sempre en Jujol sempre aquesta cosa religiosa, obsessiva, que tot li ve generat per revelació religiosa, per, no sé, una mena d'eloqüència religiosa molt, molt curiosa. En realitat seria, jo crec que és l'autor fonamental quan es parla de religió i avantguarda, poder l'autor més genuí és Jujol, perquè hi ha protegits de l'avantguarda per molts des de l'agnosticisme, des d'una visió molt distant, matís, tot aquest món, que Jujol ho fa des d'una fe cega. Això és Dalí, fa un tipus d'anamòrfosi semblant, amb una casa molt semblant a Can Negre, i el rostre i la cara de Voltaire en vertical. Això era una zona que mirava de parlar de la primera lectura que es feia del barroc, que es fa als anys 30, sobretot per part dels noucentistes, no sé, Martinell, Eugeni d'Ors fa el de barroc, hi ha tota una primera visió del barroc en aquell moment, que és contemporània a la que fan el 27 amb Góngora, evidentment, i a la que fa aquí amb l'Hortó de Vallfogona, Bartomeu Rosselló Pòrcel. Per això hi ha aquest poema d'en Vicent Garcia i el poema d'en Bartomeu que fa en versió de Vicent Garcia. Aquí hi ha també una traça d'un retaule barroc al costat d'un esbós de Jujol per la Casa Planells, perquè veieu que és perfectament traslladable una cosa amb l'altra. Aquí hi ha l'altra figura que aniria en paral·lel amb l'òbol, que és l'ametlla, l'ametlla mística, la vesícula piscis, que per això posava aquesta ametlla de Miró tan bonica, és una ametlla de Miró, que anava al costat d'aquest llibre, això és una il·lustració que fa Tàpies, del llibre de Valente Mandorla, una traducció que va fer el francès, i també la il·lustrem aquesta M de Mandorla, que torna a ser, en Tàpies sempre fa aquestes coses, torna a ser la dona amb les cames obertes, un quadre, no sé si heu vist, un quadre molt conegut de Tàpies, que hi ha una dona amb les cames obertes i té una creu en el sexe, i això torna a ser el mateix, perquè hi ha una dona amb les cames obertes i la creu, en teoria, el sexe, vista per baix, la dona, és arrencada. Aquí hi ha, en fi, l'ametlla mística tradicional amb la creu, això és un dibuix de Domènec i Montaner, per una bíblia del 1870. Aquí són forces formes bulboses, això és un dibuix de Fortuny, un de Martí Alsina, un Miró, un Jujol, una altra vegada, amb aquestes formes toves que es puguin tocar, un mir, això és com una ovaloteca, tot ple de garrofers i ametllers com si fossin un òbol rere l'altre. Perdó, he passat un miro preciós que no els he fet enrere. Bueno, donem-lo per vist. Com es fa això? Per aquí? Preto més? Va. És un miro fascinant. És una pedra petita que té una forma d'orella. Hi ha com unes forats que són com unes, com si haguessin obert unes boques mudes, i al fons d'una d'aquestes boques mudes hi ha un ocell, és a dir, que vola. És fascinant, és molt jujolià, molt, aquesta iaia de família espectacular. En tot aquest món, quan no es coneixien, jo mira, li vaig preguntar si coneixia en Jujol. Em va dir, coneixia en Jujol com a col·laborador en Gaudí, això sí, coneixia el Parc Güell. Però en Jujol de Tarragona, que el té tocat, no el coneixia, és fascinant. Això, bueno, això és un paper que conservava Miró a la Fundació de Mallorca, és un paper ple d'òbols i contraòbols, però el curiós és que aquestes taques tan mironianes, Miró no les va fer. És un accident tipogràfic de l'estampació del diari, que va sortir tacat amb aquestes taques i ell el va guardar, i posa la data i el va signar.
Aquí hi ha una bona genealogia d'aquest òvul, d'aquesta forma tan mironiana que tenim tots present. Això ho vas trobar en una llibreta que es conserva a Mallorca, també, en un dietari de Mallorca. És una llibreta de notes, vas a veure Parc Güell, Colònia Güell i Montserrat. I roc, ja fa l'òvul de seguida per marcar-ho. Llavors hi ha una fotografia en català roca que surt ell, amb l'Artigues, el Parc Güell, per tant, era aquest viatge que programava, davant d'un òvul d'en Gaudí, que és l'òvul d'en Miró. És el que dibuixo sempre en Miró, que és de forma patatada. Aquí la teniu. Torna la patata del principi. Llavors hi ha un altre dibuix, una altra fotografia en català roca, que hi ha en Miró amb el fill de l'Artigues pintant un òvul d'aquests seus tan reconeixibles. Per tant, hi ha tota la genealogia de l'obra. Això és una llibreta, també hi ha una data de Miró, 18 del 58, l'òvul de seguida. Però això és un retaule d'aquí, que es diu Montaner, d'aquí de la seu de Barcelona, que també la data està inscrita en un òvul, en aquesta grafia tan bonica, 1692. Torna un altre Miró, un altre òvul, 1391. Això és un llibre molt conegut a l'època dels arquitectes d'un senyor que es deia Caramuel, que hi ha diverses il·lustracions de coses d'arquitectura, i això és un rellotge amb la forma ovalada que ha de tenir perquè posat dalt un campanar es torni a veure rodó. I es genera aquest òvul deformat perquè des de baix el veiem rodó. Però és clar, això posat al costat dels rellotges teus d'Andalia és molt il·lustratiu perquè és exactament el mateix. La metamorfosi és la mateixa. Aquí hi ha una cornucòpia d'aquestes barroques tant d'òvuls i contraòvuls. Al costat d'un òvul preciós fet amb bolígraf per Miró en un full d'un paper. Aquí hi ha un seguit de tres peces que hi ha un dibuix preparatori d'una cosa que no li correspon. Això és un dibuix de Miró d'una escultura que no arribava a fer mai i el posava al costat d'una taula de Jujol dels anys 20 amb dues elipsis en creu. Això era un dibuix de Tàpies d'una peça que es diu Creu Grisa, una pintura. Hi ha l'òbol i la creu a dintre, una cosa molt recurrent en l'obra de Tàpies. Al costat d'una taula d'en Jujol que hi ha l'òbol i la creu a sota. I això és un altre dibuix de preparatori de Tàpies, d'una nau gran noir amb un buit de l'infinit. Al costat d'una escultura de Santa Cruz, d'una ascensió, per darrere, que està buidada en forma de nou. Això ho feien perquè no pesés i perquè la fusta no s'estallés, que fos més prima, però amb una altra vegada així buidat amb una forma de... Ell va fer aquesta forma de nou tan bonica. Això és un dibuix de l'Amades, del dibuix de la xerranca, de la rengueta tota dreta. Es diu el marro, però no tenen la rengueta tota dreta. Hi ha aquesta forma de diagonals amb l'al mig i aquest és un Miró als anys 20 i torna a haver-hi aquest to. Ell de Miró, evidentment, i aquest forn l'ha de treure de les canyes d'anar a esperar les mongeteres, que feien les estrelles d'això. Però és bonic aquesta semblança, sobretot per l'obra al mig, amb el dibuix de l'Amades. Això és un Jujol, en fi, molt cèlebre de la Casa Negra, és un detall del fresc de l'escala de pujar del terrat, amb aquestes formes d'òvols, contraòvols, núvols, aquí recull una mica tot el que hem vist, i ho posava per il·lustrar-ho amb uns dibuixos molt bonics de Pablo Palazuelo. No tens res a veure, és pura ressonància còsmica, que és tot el primer, té molt aire de família amb aquest Jujol. Són els dibuixos que va fer Palazuelo a Mallorca, em sembla que és l'any 71-72. I aquí acaba la cosa.